Espero que la princesa no estigui per aquí ni que no m'estigui buscant, esclar. Princesa, què fas aquí? Què és això? Cada papà, hi ha aquí un altre món. Ara que la princesa no està, puc anar per l'espasa màgica per matar-la. Aquí hi ha dos nens, un altre nens. Ara, cuidado que te'n fa el cop, company. Tu vols anar-hi tranquil, jo t'acompanyo. Mai us he donat la lliçó, si jo caig, tu caus amb mi. Moriràs. No, moriràs tu abans que jo d'aquí. A veure si ens caiem. Si ens caiem, posa màgica. Ah, mira, està aquí sota meu. A veure si la... Ai, que me'n caig. A veure, ara sí. Avui, princesa, moriràs per tots els mals que s'ha arribat a fer. Perfecte, a veure si la trobo. Princesa, avui moriràs. No, no moriré mai. Sí, no. Ja! I en Harry va matar la princesa i tothom va ser feliç. I adeu!